La cistella in extremis de CJ Barsley a Huesca fa possible que el Club Bàsquet Salou viatgi gairebé tranquil, almenys sense pressa, cap a les Illes Afortunades aquest cap de setmana. Malgrat la plaga de lesions de l'etern estiu i de les destrosses al Milà que impedeixen treballar en condicions els dies previs, els de Jesús Muñiz se situen fora de la zona baixa de l'Alep Plata, amb una victòria i una derrota. La situació sobre el paper és genial perquè difícilment l'equip experimentarà tant d'infortuni com les últimes setmanes. El Gran Canària és la típica plantilla jove que presenta molts canvis cada campanya i que fluctua de dalt a baix a la taula de la plata. Mentre que l'any passat va sumar 10 victòries de 26 possibles, el curs 2020-2021 va aconseguir-ne 14, una d'elles contra el CBT. Fins ara va caure a Cartagena i va guanyar a casa contra l'Alginet. La segunda temporada que hizo, bueno, pues fue un poco más irregular y se salvó en el último partido. Entonces, bueno, pues dependerá un poco, ¿no? Sí que es cierto que son rivales que si te los cruzas al principio un poquito mejor, porque son rivales que crecen mucho durante la temporada. También el hecho de fichar a Jason Montero, que es, yo creo que uno de los mejores jugadores que estuvo la temporada pasada en Les Plata, pues que lo tengan ellos, bueno, pues dice mucho de lo que quiere hacer Gran Canaria, ¿no? Entonces... Aquest dissabte, a 2:15 del vespre, horari peninsular, arrencarà el Gran Canaria Club Bàsquet Salou.